Des que tinc memòria, sempre he notat un impediment, una presència, una obstrucció, que m'oprimeix els llavis com si els tingués segellats. És una sensació molt desagradable, voler expressar-me i que les paraules que surtin de la meva boca no siguin les que en realitat m'agrada. A vegades, fins i tot m'avergonyeixo de mi mateix, com si fos un delicte sentir-me així. Por ejemplo, al Jorge. Sí, todo bien. Va, voy tirando. Sí, ahora iba a mirar aquí una tienda a ver si encontraba algún reloj o algo. Venga, esta otra. Un altre cop igual. Per molt segur que em senti, sempre m'acaba passant el mateix. Però estic convençut que no només em passa a mi. Puc veure en les cares d'altres persones aquest mateix obstacle que ens impedeix expressar-nos com volem. Sé que no es tracta d'una barrera física, tot i que a vegades m'ho sembla. El pitjor de tot és que el culpable en sóc jo. Sóc jo qui s'imposa aquests prejudicis. No veig que hi hagi ningú darrere meu, controlant els fils en la penombra. Potser sí que hi ha certes persones que amb comentaris cínics condicionen la meva forma de pensar, però no deixen de ser paraules, res més. I llavors, per què em costa tant parlar sense temor? Per què no puc arrencar-me tots aquests dubtes i pors sense més ni més? No hi ha cap raó per seguir amagant-me així, com un covard. Avui les coses canviaran. Els meus llavis mai tornaran a estar segellats.